Anem a començar per fer pa de Sant Jordi. Començarem amb la massada del pa de sobrassada. Agafem els 250 grams de farina, agafem la sobrassada, la podem desmicolar una miqueta, ens ajudi després en el pastat. La pasta mare, el llevat, el sal, que és una mica tona, i el 125 d'aigua. Podem tirar tot de cop, després si fa falta aigua, perquè això depèn del tipus de farina que utilitzem, en gastarem més o en gastarem menys d'aigua, però això ho veurem després amb la textura de la massa. Ho barrejarem bé fins que la massa ens quedi vermelleta, perquè s'haurà barrejat bé la sobrassada. Encara que sembli que ens falta una mica d'aigua, la sobrassada té que anar deixant la seva grassa, que vagi impregnant també el gluten de la farina, que en principi ens pot semblar una mica més dura. No podem tirar aigua perquè després ens pot enganyar quan la sobrassada es va dissolent amb la farina. Podem fer-ho avui i fer el pa demà. No fa falta que tot ho tinguem que fer el mateix dia. Posem, quan tinguem això ben pastat, a la nevera, perquè no ens acorri amb la fermentació. El retenim una mica amb el fred i demà podem fer el que veureu després de les mantes. Una vegada ja la massa la tenim sòlida, ja podem treballar-la millor. Bueno, com veieu, al final ja hem agafat la textura i la deixarem reposar. Això anirà agafant volum per després nosaltres estirar-ho i fer el que ja veureu de la massa. Passarem ara a fer el de la massa de formatge. Bé, anem a fer la segona pastada, la del formatge mental. Posarem el formatge. El llevat. La pasta mare. I farem-lo d'abans. Tirem tota l'aigua. És un pa molt agraït de fer perquè es pot fer tant en farina fluixa com en farina forta. L'únic que variarà llavors en aquest moment seria la quantitat d'aigua. Una vegada ho tenim lligat, podem posar sobre la taula. No és una massa de pa amb la que normalment es pasta amb els copets que es dona donant-li voltes, sinó que aquí la tenim que treballar una miqueta més, perquè no és tan tova com la massa del pa. I una vegada ja la tenim fina, la deixem bolejada. I la deixarem al costat de la de sobrassada a reposar. Agafem la farina, mantega, agafem la pasta mare, agafem el llevat i agafem nous. El mateix que amb l'altre, repeteixo, la quantitat d'aigua va en funció del tipus de farina que utilitzem. A més proteïna, més aigua. La mantega, si la podeu ja tenir a temperatura ambient tipus pomada ja, que se us desfaci més aviat. Jo soc partidari de tirar-les a nous al principi també, que normalment quan es fa pa de nous, és una altra història, es tiren
a mig amassar perquè el gluten es formi millor. A mi m'agrada tirar-lo així al principi perquè l'oli de la nou es vagi incorporant també amb la farina. I ja tenim la tercera pastada. Ara ho deixarem una horeta i mitja, tapat amb un drap perquè l'aire no faci que se'ns empelli, i passarem a estirar-ho. Farem estirar-ho com si fossin unes mantes i després passarem a fer el muntatge. Amb el repòs de la massa queda més elàstica, més toveta i tal, i ara passem a estirar-la. Ho deixeu ben retalladet amb una eina d'aquestes, us quedi més o menys ben retalladet, i la deixem a part. Passem amb el de nous, que estem fent el mateix. Hem retallat, l'hem deixat quadradet, l'hem deixat maco, i agafem el de sobrassada i ara humitegem una mica sense passar-nos, una miqueta. Amb aigua, no fa falta que sigui ni clara d'ou ni res. I agafem el de sobrassada i intentem posar-lo ben igualadet. I ara us preguntareu, i per què deixes un tros? Doncs per poder formar la senyera necessitarem aquest trosset pel final. I ara, a ojo del cubero, mirem de fer les 4 parts iguals. Una miqueta només. I passem a muntar un sobre l'altre. I el que ens ha quedat suelto el posem a dalt. D'aquesta manera podeu veure la senyera. Amb el de nous farem el mateix. Una vegada hem acabat d'estirar el de nous, una miqueta més llarguet, també una miqueta i agafem les 4 barres, les posem aquí al mig i el forrem. Una vegada tenim el braç aquest muntat, el deixarem reposar una mica. Una mica poden ser, si us heu passat de mal llevat o fa molta calor a casa vostra, doncs pot estar entre 15 o 20 minuts, però no gaire més. Passats 20 minutets podem passar a tallar els pans. Us els marqueu més o menys, doncs mira, em poso la mà i el dit gros, m'ho marco i tallo com si tallés un entrecot. Un bon ganivet que talli bé.
I el mateix que un entrecot. Si el voleu fer més gruixuts, podeu fer-los més gruixuts, com ara aquest, per exemple. Deixem el gruixut, que sortirà un pa molt més gros. Us el deixaré perquè es vegi després cuit. Això és perquè no s'enganxin i no es deixin anar tampoc. O sigui, uns s'aguanten els altres. Però bueno, no té més importància. Això, quan en fem molts, seran tirades molt llargues. Aquest pa que és més gros quedarà com molt més esplèndid i aquests altres doncs, quedaran com els que fem normalment nosaltres a la botiga pel dia de Sant Jordi. I fins aquí la senzillesa de fer aquest pa.